Alguns estudiants i professors de la Grau de Paisatgisme de la Universitat Politècnica de Catalunya s'han reunit per presentar els seus projectes a la Biblioteca Antoni Comas. La col·laboració entre els serveis d'urbanisme de l'Ajuntament de Mataró i els professors de la universitat va sorgir amb l'objectiu de crear propostes per millorar la connectivitat entre els dos espais. És un objectiu bastant actual, que és la renaturalització de la ciutat, i en aquest cas hi ha un tema afegit que és molt interessant i complexa, que és la relació entre ciutat i agricultura. La col·laboració pretén que els alumnes presentin solucions a les noves problemàtiques existents, com pot ser la sequera o la renaturalització. Espais amb aprofitament, amb el màxim aprofitament de la gestió de l'aigua i amb solucions que tenen a veure amb la mínima petjada ecològica. Les àrees treballades han estat l'àmbit de la Ronda Cervantes, la Riera de Sant Simó i l'espai superior del Parc de les Cinc-Sènies, zona lineal que dona a l'antiga carretera de Mata. Segons els alumnes, no ha estat una feina fàcil, ja que s'han trobat amb diversos reptes. Hay una barrera claramente marcada, que es la Riera de Sant Simó. Entonces nosotros queríamos como recuperar esta conexión perdida entre la ciudad y el campo. Creo que la Riera en sí fue como el reto principal con la topografía complicada. La part de Mataró, el nucli urbà, amb tot l'espai agrari que hi ha a Mataró, doncs ha sigut un repte difícil de com connectar aquests entorns. Tot i que Mataró ja té el Renatura, el seu propi projecte de connectar el nucli urbà amb la zona rural, l'exposició ha resultat una gran inspiració per donar idees i poder nodrir el pla, el qual ja té un termini marcat. A partir d'aquest treball, d'aquest pla director, sí que ens nodrirem d'idees que s'han presentat en aquests treballs. La execució d'esta part és antes de acabar del 26. Les subvencions del Renatura se tienen que completar antes de diciembre del 26. En total s'han presentat 11 projectes, en els quals han treballat 27 alumnes de tercer curs des del segon semestre del 2023.